Mireu, avui us porto un altre conte. És el conte de Daniela la pirata. L'autora és Susana Isern i és de l'editorial Nube 8. En aquest conte es tractaran valors d'igualtat, la igualtat entre homes i dones. Daniela va haver de lluitar moltíssim per demostrar que és igual de valenta que els homes. A més, també treballarem la constància i la dedicació, ja que a través d'aquestes dues característiques aconseguim tots aquells objectius que ens proposem. Creieu que Daniela aconseguirà els seus objectius? Voleu escoltar? Voleu saber-ho? Vinga, seguiu mirant el conte. Adeu! En un mar molt llunyà navegava el Caimán Negre, el vaixell pirata més temible de tots els temps. Totes les embarcacions planejaven les seves rutes per no creuar-se'l, i quan algun mariner l'albirava amb la seva ullera de llarga vista, feia mitja volta i fugia en direcció contrària. El capità del Caimán Negre es deia Orella Tallada. Tant ell com els seus ferotges pirates eren famosos per les seves esgarrifoses aventures. En aquell mar tan llunyà també hi navegava la Daniela, a bord de l'aranya saltimbanqui, el seu petit veler. Tot i de les horribles llegendes que n'explicaven, ella buscava aquell terrorífic vaixell, perquè hi havia una cosa que desitjava amb totes les seves forces. La Daniela volia ser pirata del Caimán Negre. Un dia, després de molts sols i moltes llunyes cercant-lo, el va trobar. «Em dic Daniela i vull ser pirata en aquest vaixell», va dir la xiqueta. «Nena, dius que vols formar part de la nostra tripulació?», va preguntar l'Orella Tallada sorprès. «Això mateix», va respondre Daniela amb decisió. Els pirates van esclatar a riure. El capità va agrupar els seus homes i després d'uns minuts de discussió, l'Orella Tallada va anunciar: «Per ser capità del Caimán Negre cal superar tot un seguit de proves». «Quines? Faré tot allò que calgui», va dir Daniela molt convençuda. «La primera prova per ser pirata és que capturis peixos amb les mans plenes, nena. Tu saps pescar?» La Daniela es va llançar cap al mar i en tornar els pirates es van quedar esbalaïts. «Aquí duc uns quants quilos de dorades, llangostins, 3 calamars gegants i una manta». «No està pas malament», va reconèixer l'Orella Tallada. «La segona prova per ser pirata consisteix a demostrar la fortalesa d'un roure, nena. Tu ets forta?» La Daniela es va carregar a les espatlles el bagul dels tresors i va començar a flexionar les cames. Els pirates l'observaven estupefactes. 1, 2, 10 esquats, 20, 50, 100 esquats... «Prou!», va cridar l'Orella Tallada. «La tercera prova per ser pirata consisteix a córrer a la velocitat del tro. Nena, tu ets ràpida?» La Daniela va córrer com una fletxa per tota la coberta. Pocs segons després es va detenir de nou davant dels pirates, que estaven bocabadats. «Mireu! Aquí teniu el pegat del borni, una ploma del lloro i una moneda d'or. Us ho he pispat tan de pressa que ni tan sols us n'heu adonat». «Torna'm la meva moneda!», va dir l'Orella Tallada molt molest. «La quarta prova per ser pirata consisteix a ser sigilós com les serps. Nena, tu ets silenciosa?» La Daniela va partir amb el seu veler. L'endemà al matí va aparèixer somrient amb un grapat de cabells entre els seus dits. Els pirates es van fregar els ulls incrèduls. «Aquí teniu un floc de pèls de l'horrible os que estava invernant a la cova. Li he tallat sense despertar-lo». «Deixa-m'ho veure».
i l'Orella Tallada el va examinar atònit. La cinquena prova per ser pirata consisteix a demostrar que no tens por a res. Nena, tu ets valenta? La Daniela es va llançar a la fossa dels cocodrils. En veure la seva gossadia, els rèptils es van quedar paralitzats. Els pirates van començar a mirar-la amb admiració. La clau rovellada del fons de la fossa, m'hi jugo qualsevol cosa que feia mesos o anys que esperàveu que algun valent com jo la recuperés. Porta eixa clau cabací, va dir el capità mentre se la traïa començant a desesperar-se. La cinquena prova per ser pirata consisteix a preparar una bona sopa. Nena, tu saps cuinar? La Daniela va aplegar els ingredients més sabrosos. Teranyina, escopinada de granota, llàgrimes de cocodril, coco podrit i va cuinar una suculenta sopa. La sopa més fastigosa del món, meravellosament repugnant, va dir l'Orella Tallada llepant-se els bigots. Però la prova més important per ser pirata consisteix a trobar tresors perduts. Nena, tu saps llegir aquest mapa? La Daniela va estudiar el mapa del tresor que els pirates feia mesos que cercaven i va salpar a bord de l'aranya saltimbanqui. 2 dies més tard, va tornar amb el botí. Es tractava d'un gran cofre a vessar de valuoses joies i monedes d'or. Els pirates no s'ho creien. Estaven tan contents que van carregar la Daniela sobre les seves espatlles i victorejaven: Daniela, Daniela, Daniela. S'ha de reconèixer que ha superat totes les proves, va xiu-xiuar el capità. Però no pot ser pirata al nostre vaixell. Com? Per què? Sé pescar amb les mans plenes, soc forta com un roure, veloç com el tro, sigil·losa com les serps, valenta, cuino fatal i puc trobar tresors perduts. Tinc tot el que s'ha de tenir. És ben senzill, va dir l'Orella Tallada. Et falta un requisit imprescindible. No pots ser pirata perquè ets una noia. I en aquest vaixell tan sols admetim nois. És una regla del Caimán Negre. En sentir aquella barbaritat, la Daniela es va quedar sense paraules. Si no hagués estat perquè li costava molt plorar, s'hauria desfet en llàgrimes. Aleshores, els pirates es van agrupar, però aquesta vegada van deixar fora a l'Orella Tallada, que no podia creure's el que estava succeint. Després d'uns minuts de discussió, el portaveu va anunciar: la Daniela ha demostrat que té tot el que s'ha de tenir per ser pirata. Volem que es quedi al vaixell. Sí, es queda! Van cridar tots. La Daniela va començar a fer bots d'alegria mentre abraçava als seus pirates. I tots la van tornar a vitorejar. Daniela! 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 No obstant això, l'Orella Tallada s'havia posat vermell com un cranc. Semblava una olla a pressió a punt d'explotar. Com goseu a prendre una decisió així sense comptar a mi? Colla de pallussos? Jo sóc el capità! Va bramar. Orella Tallada, per ser capità cal complir un seguit de requisits. El més important de tots és ser just. I no voler a la Daniela pel fet de ser una noia és una autèntica injustícia. Et volem fora d'ací. L'Orella Tallada va marxar i mai més no van tornar a saber-ne res. I el Caimán Negre va recórrer el món. Diuen que les embarcacions planejaven les seves rutes per no creuar-se'l i que quan algun mariner l'albirava amb la seva ullera de llarga vista, feia mitja volta i fugia en direcció contrària.
Tothom sabia que el capità del Caiman Negre no era l'Orella Tallada. La seva nova capitana era una nena i era la pirata Daniela.